Hola, bona tarda. Som el Consell Ciutadà d'Infants de Figueres i som un grup de joves i infants de diferents instituts i escoles de Figueres que ens trobem per poder expressar les nostres idees i opinions per millorar la ciutat. Ara us explicarem el que hem fet anant treballant aquest curs i millores que volem per a la ciutat. Durant el curs anem treballant diferents propostes per poder-li presentar a l'alcaldessa i saber-ne la seva opinió. El passat dia 17 de juny ens vam trobar amb ella per explicar-li tot allò que ens preocupa i això ens proposem per la ciutat. Veiem que la ciutat està molt bruta. És només que no passen a netejar-la o que les persones també els embrutin massa? Pensem que és important a les escoles, instituts i lavabos públics que hi hagi productes d'higiene i menstrual gratuït. A la nostra ciutat veiem desigualtats i ens agradaria que les persones ens respectem més, que hi hagi més equips d'esports femenins, que els salaris entre homes i dones siguin iguals, que hi hagi un lloc on les persones sense llar puguin viure, que s'abaixi el preu de la llum, que les escoles i instituts no es faci bullying, etc. Hi ha coses en mal estat, els busos són vells i fan soroll. Ens falten parcs i zones verdes boniques i tranquil·les amb jocs adaptats per a adolescents i joves. Volem voreres més amples i més zones peatonals. Ens agradaria poder parlar amb professionals d'allò que ens preocupa i que ens ajuden a resoldre els conflictes. També espais per estudiar i fer treballs en grups. Als patis de les escoles i instituts falten bancs, diferents espais per a jugar. Hi ha persones que entren fora de l'horari per trencar coses, agafar material, etc. Els lavabos estan bruts, el menjar del menjador no ens agrada. I per quan l'escola Carme Guàs? No volem que ens posin tants de deures. Fora de l'escola tenim vida i volem tenir temps per nosaltres. Bones festes de Sant Pere!